Benvinguts al següent vídeo de la saga del curs de Godot, on aprendrem a crear escenaris amb TileMapPlayer. El primer que farem serà crear una nova escena en un node arrel, node 2D, al que li ficarem el nom del que serà la nostra escena. A partir d'ací li afegirem un fi que serà un TileMapPlayer. Aquest és un tipus de fi en el que es podem dibuixar a base de tilesets. Primer haurem de crear-li un nou tileset i allà a la part de baix podem veure com dins del nostre tileset hem de seleccionar-lo i arrossegar el nostre tileset per a crear el mapa de tiles. És important saber quina és la mida dels nostres tilesets per a crear el tileset amb les mides apropiades i ens crea un mapa amb tots els nostres tiles, amb el que podrem començar a dibuixar. Dins del mateix tileset podem afegir diferents imatges per a poder pintar en la mateixa capa diferents textures. Per poder començar a pintar hem d'anar al tilemap i a la part de dalt podem veure totes les opcions per a pintar. Fer una línia, pintar un únic taulell, pintar un requadre, etc. Si seleccionem fer una línia, veieu, per exemple, al haver seleccionat 3 tiles, puc pintar tota una línia. Si selecciono un quadre seleccionant un únic tile, puc arrastrar i pintarà tot un requadre. Si selecciono múltiples tiles, també puc fer el requadre o el dibuix particular, si selecciono el llapis, etc. En aquest cas he elegit uns tiles de gespa i he pintat tot l'escenari amb aquesta gespa. Després podem afegir-li diferents dibuixos seleccionant els diferents tiles damunt de l'escenari. Per exemple, en aquest cas he seleccionat el llapis i he pintat simplement aquest dibuix que havia seleccionat. El problema és que quan jo pinte amb altres tiles damunt d'uns tiles que ja he pintat en la mateixa capa, les zones que a priori haurien de ser transparents no ho són i xafem el dibuix anterior. La solució passa per dibuixar diferents tilemaps, cadascun amb les decoracions que no han de xafar o que han de deixar zones transparents per al dibuix de l'altre. Com podeu veure, en aquest cas ja no es veu el rebord de negre que es veia antes, perquè les zones transparents del dibuix sí que es veuen com a transparents perquè estan en una altra capa. I així, a base de capes, podem anar fent els nostres dibuixos. Podeu veure com creo diverses capes per a les diverses parts del dibuix que estic creant, de manera que es puguen veure totes i que no hi hagi parts que xafen el dibuix d'altres parts.
Si ara, per exemple, faig una altra capa per a ficar altres decoracions com els arbres, si volguera que els arbres poguessin estar un davant de l'altre sense tallar el dibuix, hauria de ficar cada arbre, veieu? Ficant-lo així, l'arbre que fica davant tapa un tros de l'altre arbre. No sols el tapa, sinó que la zona transparent xafa el dibuix que ja havia ficat. Si volguera que el dibuix no es xafe, hauria de ficar cada arbre en un tilemap layer diferent. D'aquesta manera, a poc anem creant el nostre escenari dibuixant els diferents tilemaps que ens interessen. A més de dibuixar a base de tilemaps, si ens interessa ficar objectes, igual que hem fet en la pràctica anterior, també podem ficar objectes en forma d'esprite 2D damunt del nostre tilemap. I una volta tenim el nostre dibuix, simplement podem afegir a la nostra protagonista i transformar-la per a que la seva mida estiga acorda amb els dibuixos. D'aquesta manera tenim una eina que més o menys és de la mateixa mida que la porta de la casa. Quin problema tenim ara? Que la nostra protagonista és tan menudeta que apenas es veu. La solució que podem fer és afegir-li una càmera i fer-li zoom a aquesta càmera. D'aquesta manera ja podem veure una eina un poc més gran en la nostra pantalla. I amb això ja sabem dibuixar escenaris i ens veiem en la pròxima sessió.